Sergi Busquets. Sí, sí, i ho diu un home que les ha vist de tots colors, però possiblement no com aquestes. Es van veient per les imatges del Camp Nou gols del Barça, per això el so d'ambient que se sent darrere nostra, tot i que mentrestant la Rua continua acostant-se al Camp Nou. Jo crec que ja som una mica a la cruïlla de Travessera de les Corts amb Gran Via Carles III, aproximadament. Sí. Em sembla que sí, i podem veure les primeres imatges enregistrades dins, a la part superior, amb una càmera que hi havia aquí a l'interior d'aquest autocar. Aquí ho veiem. Aquestes eren imatges enregistrades amb una càmera que estava entremig dels jugadors i on veiem Andrés Iniesta i la perspectiva que tenien els jugadors des de la seva posició en aquest autocar que ara mateix ja està parat i que d'aquí a uns 10 minuts aproximadament arribarà aquí al Camp Nou. Veiem com Jordi Grau que està ja preparat per la sortida dels jugadors del Barça, tot i que encara falta una estona. Jordi. La gent sap que està a punt d'arribar el moment culminant perquè s'han acabat les actuacions. El grup vingut des del País Valencià obrint pas, que també són ídols de masses, sobretot de gent adolescents, molt identificats amb la causa independentista. Han posat punt i final a les actuacions. Per megafonia han apuntat. S'han acabat les actuacions perquè l'autocar, el bus descapotable dels jugadors del Barça, està molt a prop. Han retirat tots els instruments que hi havia i, evidentment, això ha fet que l'emoció vagi increixent i la gent hi estigui molt expectant. A més, sobretot, els estan veient durant molta estona, els estan veient ja com estan arribant a través dels videomarcadors i, casualitats de la vida, han posat un recull de gols amb el 5-0, amb la maneta del Barça, al Real Madrid. Anem a parlar amb la gent. Escolta, els jugadors estan ja a punt d'arribar. Esteu cansats o teniu moltes ganes de veure? Tenim ganes d'aquí, ganes de festa. Visca el Barça, visca el Masnou. Escolta'm, tu, que ets del Masnou, ensenya'm quina samarreta portes a part de la blaugrana. Ensenya-me-la. Me la vaig comprar per internet i mira, és de l'Iniesta, me l'estimo molt. Què? Perquè l'Iniesta és el puto amo. És l'amo l'Iniesta. Recordes l'última vegada que va parlar aquí, quan va dir allò de visca Catalunya i visca... Fuente Alvilla! Avui ho repetireu? Què? Avui ho repetireu? Clar que sí, home, clar que sí! Bueno, doncs ja ho veieu, bogeria. La gent està ja excitadíssima perquè saben que estan a punt d'arribar i la gent jove no pot més ja. I no es cansen, i mira que porten gairebé 3 hores més l'estona que han estat esperant a fora de l'exterior del Camp Nou perquè s'obrissin les portes, però realment aquí la gent continua entusiasmada i esperant que arribi aquest autocar que veieu, a l'autocar dels tricampions, en la gran quantitat de gent que veiem també al carrer i que és a punt d'arribar aquí al Camp Nou. També la gent ha de saber que quan arribi a l'autocar encara els hi tocarà esperar una estoneta. Sí, i després hi ha un altre factor que també hem de tenir en compte. Aquest tipus de festes sempre es fan amb uns focus de llum molt potents, tot un joc d'efectes visuals. Hem d'esperar que es faci de nit també una miqueta, perquè si no perd una mica aquell encant. Però vaja, jo crec que tot està perfectament cronometrat i que anem bastant en el temps. El que sí que tinc clar és que tota aquesta gent que està al carrer ara saludant els jugadors del Barça ja no crec que puguin entrar al Camp Nou, perquè de localitats en queden ben poques, només les més altes de la tercera graderia. Doncs el Camp Nou que s'omplirà del tot per viure aquesta festa dels campions que són a punt d'arribar i doncs començar la segona part del que és aquesta celebració pel títol de Lliga. La primera ha estat la Rua, que és a punt de finalitzar. En pocs minuts arribarà l'autocar aquí al Camp Nou i després, a partir de les 9 del vespre, començarà la segona part de la celebració, que és la festa aquí al Camp Nou, amb els parlaments dels jugadors i que acabarà amb el castell de focs. Imatge aèria del Camp Nou. És espectacular, la imatge sembla un dia de partit, però a més de partit important, perquè avui, si el camp no és ple, fregarem el ple de gom a gom.
mira, aquest olele que hem vist és el que feia referència abans d'aquest aficionat penjat. Aquesta ja és increïble. Per cert, com s'ha de fer per sortir a la tele amb l'olele olala? S'ha d'enviar a la web de l'Esport 3, no? Sí, és molt senzill, entrar a la web de l'Esport 3 i des d'allà és molt fàcil entrar les imatges i les rebem pràcticament al moment, i els nostres companys del Zona Zapping doncs estan ja remetent-les pràcticament i farcint les programacions especials del Barça, ara mateix aquesta de la celebració del títol de Lliga i ben aviat la de la final de Wembley, on també els vostres oleles, olalàs enregistrats a casa els podreu veure farcint aquesta programació especial, ara motiu de la celebració del títol de Lliga, amb aquesta imatge espectacular que veiem d'un Camp Nou que ja és pràcticament ple quan l'autocar dels campions és a punt d'arribar al Camp Nou. Veiem aquesta imatge aèria amb l'autocar que estarà pràcticament parat, segurament perquè es compleixi l'horari previst, i és que estava contemplat que aproximadament d'aquí a 5 minuts, a les 9 en punt, l'autocar havia d'arribar aquí al Camp Nou. Aquí el veiem, a punt d'arribar, amb els aficionats seguint de prop aquesta Rua dels Campions. Ara comença el Telenotícies a TV3. La Rua dels Campions continua en directe pel canal Esport 3. Esforç, compromís, respecte, humilitat. Els valors del millor Barça de la història per fi en un llibre. Paraula de vestidor. 3. Això és un avís per totes les persones amb dentadura postissa. Mis encías se han ido desgastando y el fijador que he usado hasta ahora ya no las sujeta igual. I se m'irriten les encías. Algasif, com que és un coixinet, crea un matalàs que fixa millor i evita irritacions i així protegeix la geniva. Por fin me siento cómodo con mi dentadura. Algasif, fixa la dentadura i protegeix les genives. Ha passat el temps. Si el proper 22 de maig vols votar a les eleccions locals i autonòmiques, recorda. Acredita la teva identitat presentant el teu DNI, permís de conduir, passaport, targeta de residència o d'identitat. Les paperetes i els sobres es diferencien pels colors. Podràs dipositar el teu vot a les urnes corresponents des de les 9 del matí fins a les 8 de la tarda. 22 de maig, eleccions locals a tot Espanya i també autonòmiques. Tot té el seu temps. I ara és temps de votar. Viure el cafè és gaudir de la millor aroma i el millor sabor en la millor companyia. I tu, el veus o el vius? Bonca, de Nestlé. La vida és més bonica en bicicleta. Descobreix-les a decathlon.cat i a les botigues Decathlon. TV3 i Barcelona Televisió t'ofereixen el gran debat electoral de Barcelona. Comencem el debat. Moderat per Josep Cuní, els 5 candidats defensaran el seu model de ciutat, la Barcelona que volen pel futur. Amb Jordi Hereu, Xavier Trias, Alberto Fernández, Ricard Gomà i Jordi Portabella. El debat, especial eleccions municipals. A TV3, aquesta nit. La roba de la meva bessona és blanca de debò, però la meva semblava grisa. El seu secret? VIP Express! Nou VIP Express Blanco Total. El blanc molt més blanc. Tens fongs a les ungles? Prova el nou tractament antifongs de Dr. Scholl. La llima elimina la capa superficial de l'ungla infectada. El líquid hi penetra, elimina el 99,9% dels fongs i ajuda a prevenir l'extensió de la infecció i la seva reaparició. Nou tractament antifongs de Dr. Scholl.
Viu el moment. I ara amb les etiquetes de Fontvella aconsegueix fins a 20 euros de descompte. Àlex, 28 anys, encara d'encarregar-se del tub buit. Per això Cologar ha inventat Aquatube, el primer tub soluble que es pot llançar al vàter. Perquè, a diferència dels altres, està fet de paper i és biodegradable. Nou Cologar amb Aquatube, solubilitat 100% garantida. Només un lladre. Tots hi perdem. I l'home més poderós del món. No crec que sigui un assassí, sinó un lladre de primera. Fet i fet no té ni proves ni té res. No se'l creuran pas.